Estem parlant d'aquests 10 anys de La música m'enceix les feres, un blog que neix, doncs, com dèiem, fa 10 anys, de la mà de la Marina Sabater i el Xavier Martí. Per què? Per què creeu aquest blog? Pues bàsicament, sempre diem, ens fa gràcia dir que per culpa de Madrid, perquè nosaltres ens vam proposar per fer una pàgina web on hi col·laborava diferent gent, volíem portar la secció de Catalunya. I una mica se'ns va dir que no, i això va detonar que féssim el nostre blog propi, per la nostra afició a la música i la nostra passió que tenim, pues, expressar-la per aquí. I el nom ve una mica de La música m'enceix les feres, pues, nosaltres teníem un set cobret que quan tocàvem es quedava super relaxat al terra. I després vam dir, ostres, això és tot de La música m'enceix les feres. I com que toquem la gralla a casa, que estem aquí a l'esbac, pues vam dir, ostres, La música m'enceix les feres. I no sabíem si era correcte en català, i vam dir Mario Serra, i el Mario Serra em va dir que sí, i després ja vam començar molt bé. Vau començar a tirar el blog amb l'objectiu de què? De difondre bandes? De quin tipus? Sobretot difondre bandes emergents, perquè entenem que a vegades, clar, quan les bandes són més conegudes, tothom ja les coneix i tal, però sobretot conèixer les bandes emergents, no? Que estan sortint, gent que fa una bona música i que té bona perspectiva, i sobretot això, donar a conèixer la música de casa nostra, de Catalunya, sobretot aquí al Vallès Occidental, de Castellà i de tota aquesta zona, no? I sobretot ens fa molta gràcia, per exemple, hi ha un exemple que els Oques Grasses vam poder entrevistar en el primer disc quan ningú els coneixia, no? I vam dir, ostres, aquesta banda té molt bona pinta i ara mira, aquí també és els Oques Grasses, eh? Ho estan petant, eh? Sí, sí, tant. Molt bé. Escolteu-me, per fer tot això que feu de donar a conèixer totes aquestes bandes emergents, fa falta una bona agenda de contactes. Com la porteu vosaltres? Doncs sí que en fa falta. Mira, nosaltres hem contactat a través de discogràfiques i també els músics, no? Els cantautors, les bandes musicals han contactat amb nosaltres amb aquest feedback, no? A través de les xarxes socials i el boca a orella, o sigui, això és essencial. A través de que doncs, som constants fent la feina, ens ha portat les publicacions diàries i tota aquesta feina a difondre el blog i que segueix fent cada dia doncs, més gran i que la gent també doncs, volgués doncs, participar, bueno, en aquest cas ser dins la seva música, per nosaltres poder-la difondre al blog. Molt bé. Anem per parts. Entrem al blog La música m'enceix les feres. Què és el que hi podrem trobar? Bàsicament fem el que és la cançó del dia. Cada dia proposem una cançó. Sí que és veritat que ara, des de la pandèmia, anem molt saturats i una mica atreçats pel que fa la novetat, però creiem sempre que tothom ha de tenir l'espai. Després intentem anar per ordre d'arribada. Després cada dia trobarem un article al blog, ja sigui una entrevista, ja sigui un article sobre un disc, sobre un festival, sobre alguna cosa. I això és el que trobarem una mica al blog. I cada diumenge sortegem un CD, un merchandatge al blog, on ens han de seguir, l'artista que ens ha donat el material, perdona, i després això, el diumenge a diumenge sortegem. I després, cada divendres també tenim el de Semifusa TV, que ho fem juntament amb altra gent, i també el divendres publicam. Molt bé. Explica'ns una miqueta aquest projecte. Semifusa TV, què és? Doncs mira, el tema de Semifusa TV és fem reportatges, es fan també entrevistes, després la tertúlia i bé, doncs vam voler fer aquests vídeos curts explicant també tot el tema. Podem fer, per exemple, un especial València, un especial País Basc, especial de Nadal, i
i aquestes càpsules, i després com hi ha músics, no, que també fan instruments, doncs com es fa aquest instrument, fem aquests reportatges supercurts que duren uns 10 minuts i que són bastant amens, doncs poder-los mirar. Uh-huh. Tot això ho feu des de casa vostra? Sí. Sí, uh-huh. Sí. El blog el fem la Marina i jo només, i si és veritat que si m'hi posa també, ho fem juntament amb amics. Ens ho hem plantejat així perquè és un bon feeling i ha passat molta gent, des del Dani, que tenia els estudis de Potopau, que vam començar físicament. Després ara estem treballant amb un equip, però després vam tenir l'Àlex, un amic del Salvador, que ara està a Canadà, que també va col·laborar. Ara actualment estem amb el CES, la Vicenda, el DJ Pipo, que va ser el primer tècnic de so de Dos Minguet, que ens fan una secció, la Marina i jo, i bàsicament ho treballem això, cadascú des de casa seva, perquè a més el Pipo és de la Garriga, el CES, que les gent és de Viladecavalls, després anem treballant sobretot online, i això cada dia hem d'estar en contingut. Uh-huh. I a concerts en directe hi aneu gaire? Sou gaire de concerts? Doncs mira, actualment som bastant, diguem-ne, sibarites. Ja que jo, antigament, no? Tenia una empresa de management i, clar, l'obligació era anar als concerts i tot. Però sí que ens agrada estar a l'actualitat i també poder veure el directe. I és això, no? Castellà, Terrassa, Sabadell, quan baixem per Reus, doncs cap a Reus també, i intentem també fer algun festival, doncs així a l'estiu, si ens ho permet, si el temps ens ho pot permetre i tot, uh-huh. amb la feina i tot, ens ho podem combinar. Uh-huh. Però sí, ens agrada els directes potents, sí. Molt bé. I escolteu-me, quin tipus de música us agrada difondre? No feu distinció? Qualsevol gènere us va bé? No fem distinció, realment. Ara, clar, evidentment, el rock representa el que representa el panorama musical, i ara personalment també estan entrant reggaeton i tot aquest tipus de música, que no és allò que ens apassioni, però creiem que com a bloc hem d'obrir les portes a tothom, i la música que podràs trobar cada dia és molt variada. Sí que apostem sobretot per la música d'aquí, però... Sí, perquè nosaltres no podem, diguem-ne, discriminar res, ja que les persones que ens poden visitar el blog, no, sí que els hi pot agradar, doncs, o estiguin més interessats per aquest tipus de música també. I realment, és això, no? És un art. Llavors, igual que el cinema, igual que el teatre, no? I realment, doncs, si l'autor o la banda aposta per aquell tipus de música, doncs nosaltres no som qui per dir no us volem al bloc. Aquí també hi entra la música urbana, que és la que està una miqueta més en auge. Sí, també hi ha molta música urbana darrerament al bloc. Uh-huh. Sí. Molt bé. Què sou més, de cantautors o de bandes? No ho sé. Som una mica de tot. Ens agrada tant de concert així més de banda com concert més de cantautor. I no sé, jo crec una mica de tot. Jo personalment m'agraden els cantautors, però jo també sóc més de bandes, sí. Uh-huh. Jo sí que sóc més de bandes. Molt bé. I escolteu-me, Xavi i Marina, us han fet una cançó que us homenatja, no? Com ha anat això? Doncs mira, t'explicaré la història. El Xavi Martí és un cantautor de Sueca. Que per cert es diu com tu. Es diu exactament com jo. Sí, que al principi dic, mira, el Xavi Martí també fa música. I no. No. Resulta que ens vam conèixer a través del blog i clar, ell va veure que jo tenia un blog i jo vaig veure que ell era cantautor i va començar a conversar. I a més va ser molt bo perquè el Xavi, el cinquè aniversari que vam fer aquí a Castellà per la salut mental, em va dir, em faria il·lusió de vindre a tocar. I dic, home, dic, si no vens, per què no vols? Pots quedar a dormir? I sí, va agafar l'AVE,
va pujar, sí. Va estar el Feliçú allà practicant amb el Toni, amb el Toni, el Toni, un altre cantautor de Terrassa, van practicar cançons juntes perquè aquell aniversari van fer parelles artístiques que no havien tocat mai junts, tocaven junts per primera vegada, cançons d'un i de l'altre, i a partir d'aquí pues, va néixer una amistat i enguany li feia molta il·lusió fer una cançó de la música Mans i les Feres i ens la va fer. I vam dir, home, pues, ja que l'has fet, abandonarà una mica el desè aniversari del blog, no? I així totes les mitjans de comunicació pues, hem intentat també que la feu sonar una miqueta per això, com a deferència. Té accent valencià, no? Era de València, has dit que era? És de Sueca, ell. Ah, de Sueca. És de Sueca, havia participat en un grup molt antic que es deia de Garrofons, que havien sigut una mica coneguts, i després va estar una època sense tocar, i ara va comentar el seu primer disc i ha tornat a engegar de manera solitària. Sí, va ser també una mica a través de quan va vindre aquí, ens va dir, ostres, diu, no sé si coneixeu algú per poder doncs, gravar o em faria gràcia i què tal ho faig. Diu, pues ens va fer unes cançons així amb acústica a casa i dic, doncs no sona molt bé això, escolta'm. I bueno, va ser, ja et dic, també a través de quan va vindre aquí el 5 aniversari i no hem perdut mai el contacte. Haurem de fer una trobada de Xavi Martí. Home, doncs sí. Ai, en tot cas, ara feu 10 anys i ho celebreu a Terrassa, no? Sí, a partir de nosaltres pues, va sortir un dia una col·laboració amb la Biblioteca Central, que ells van iniciar els aperitius musicals, que són uns aperitius que fan el dissabte al matí, i després nosaltres pues, ens va dir, home, com a blog, si ens ajudeu a difondre-us i teníeu alguna proposta i tal, i ens van dir, pues mira, podríem fer alguna cosa, i res, vam pensar de fer un aniversari especial. A més, el primer aniversari del blog ja va ser Terrassa, que vam fer el Cova Nou. Després ja vam anar cap a Sabadell amb el Tutu Pan, els pagesos, Sant Feliu, Parvana, Cardedeu, i aquí Castellà per la Salut Mental, i a part del confinat. I ara aquí a Terrassa el que farem és una exposició que estarà dies abans i després de l'acte, i el dia 10 de febrer a les 12 farem una mica de xerrada que ens la portarà l'Elisabet de la biblioteca i després participarem la Marina i jo i parlarem una mica dels 10 anys d'aquest blog, no? Després farem una cosa que és tradició al blog, sortejar la panera, una panera musical que tothom que vingui tindrà el número i després una persona sortirà guanyadora. I després tenim l'actuació dels 3 som 3, que és un grup que quasi una mica més s'estrena en aquest aniversari. A més, és un grup que ens representa bastant perquè són 3 músics, un de Sabadell, l'altre de Miquel Cirriells i l'altre de Caldes, i el Jordi Santamaria, el Joan Pujol i el Jordi Campillo, i bueno, faran una mica d'actuació per acabar aquest aniversari. I a l'exposició una mica podeu trobar doncs, tota la història d'aquests 10 anys de manera visual, des de tots els cartells dels aniversaris, el dibuix original de la música Mans i les Feres, que ens el va fer Jordi Nieto, que també és molt curiós perquè el veiem sempre a color, però l'original va ser en blanc i negre i es va coloritzar després a posterior amb l'ordinador. Ah, l'exposició la podreu trobar del 5 al 9 de febrer, a la Biblioteca Central de Terrassa, bueno, que és l'àrea general, i, bueno, i on podeu allí disfrutar-la també. Molt bé. 10 anys que se celebren doncs, ara el proper 10 de febrer, però 10 anys que s'acaben aquí, li queda molta vida a la música de Mans i les Feres, com ho veieu, el futur? Doncs mira, no volem parar. Nosaltres ens agrada, som molt melòmens i ens agrada molt descobrir i no volem parar perquè hi ha molt que difondre, hi ha molta feina, diguem-ne, aquesta de camp, no? De picar pedra que fer
I ho farem fins que el cos aguanti. Molt bé, molt bé. Aquí que l'energia no decaigui, Exactament. Fins que no ens arribi cap CD a casa de música, cap mail i tota doncs, el material, no? Que amb el que nosaltres estem treballant, fins aquell dia que obrim la bústia o el carter ens digui prou, doncs aquell dia haurem de tancar el bloc. De fet, no es va aturar ni la pandèmia, no? La pandèmia van seguir i també vam fer un aniversari online, que va ser, per nosaltres va ser molt nou fer un Instagram Live, poder connectar amb diferents artistes, fer una escaleta i que cadascú entrés a la seva hora. Va ser molt divertit també. I bueno, almenys vam poder fer l'aniversari que no pas confinant. Molt bé, doncs escolteu-me, enhorabona per aquest blog que podem trobar doncs, com a la música m'ensenya les feres, .blogspot.com, no? Encara seguiu amb el Sí. blogspot. Esperem que doncs, els artistes segur que no s'aturaran, per sempre n'hi ha de nous, no? I tant. I tant, i tant. I a veure si també a Castellà la gent s'anima més a fer música, que sigui en grups, però jo crec que amb el jovent que hi ha a Castellà haurien d'haver-hi més grups encara per potenciar la cultura aquí a Castellà. Esclar. Doncs res, a buscar-los, no? O que allò del boca a orella que deia la Marina, o que ells Exacte. vinguin o els aneu a buscar. Doncs... Nosaltres, perdona, nosaltres també us volíem donar doncs, les gràcies a la ràdio per la vostra difusió i després també donar gràcies per a la Productiva i a Discos Polo i a la BCT doncs, per col·laborar en aquests 10 anys del blog, però és això, no? Sense la vostra difusió tampoc ens podríem fer tan grans i, bueno, i que també vosaltres doncs, continueu fent aquesta bona feina de difusió que esteu fent. Molt bé, doncs moltes gràcies per la part que ens toca, Marina. Gràcies a vosaltres.